L'exposició estarà present en el Centre Escolar de Novelda fins a este divendres i està emmarcada en el projecte Escoles Cor Blanc i Negre del València Club de Futbol, que ofereix als centres educatius de la comunitat amb l'objectiu de millorar la motivació i, per tant, el rendiment escolar de l'alumnat a través de l'esport en general i el futbol en particular. És el segon any que el Col·legi de Novelda se suma a aquesta iniciativa i treballa en el projecte del València Club de Futbol, amb uns resultats que la direcció del Gómez Navarro ha qualificat de molt positius, reduint-se l'absentisme i millorant el rendiment acadèmic dels alumnes. En ella està exposada tota la història del València Club de Futbol femení, juntament amb les 3 samarretes oficials del club d'aquesta temporada, les botes d'algunes jugadores, els guants, el banderí del primer partit internacional que es va jugar a Japó, una samarreta signada per totes les jugadores del club, alguna pilota també oficial, entre moltes altres coses. Aquesta activitat està emmarcada dins del projecte Escoles Cor Blanc i Negre de la Fundació del València Club de Futbol. Aquest projecte és una ferramenta que ens ajuda a millorar la motivació i el rendiment escolar dels nostres alumnes. El que es pretén és utilitzar el futbol com un element motivador per augmentar els resultats acadèmics dels nostres alumnes. Portem ja pràcticament 2 cursos en aquest projecte i ens està funcionant molt bé. Estem veient un alt grau d'implicació tant per part dels alumnes com per part de les famílies. S'ha reduït l'absentisme, s'han millorat els resultats acadèmics dels alumnes i s'ha fomentat l'activitat física, l'esport i l'alimentació saludable. A través del projecte, els alumnes han descobert que si s'esforcen els poden passar coses meravelloses. La motivació per a aquest projecte és tan gran que els alumnes mostren una enorme satisfacció al veure que a poc van aconseguint els objectius que els proposem. A la inauguració de l'exposició, a més de l'inspector d'Educació i la inspectora de la zona, va acudir el director territorial d'Educació, que va destacar el valor d'aquest tipus d'iniciatives també en el camp de l'educació en igualtat. Donar-li importància a aquest tipus de projectes per múltiples qüestions. Una, perquè els centres educatius necessiten també intervindre en qüestions d'igualtat en aquesta coeducació i en donar-li el paper a l'home i a la dona que es mereixen. Perquè moltes vegades estem parlant de diverses capacitats, de diversos interessos i demés, i no ens donem compte que és una qüestió de milers d'anys en una educació totalment discriminatòria. I en esforços com aquests i en iniciatives com aquestes estem veient que a poc el paper d'uns i d'altres està tenint aquesta equiparació i aquesta igualtat que mereixem. I no hi ha diverses capacitats ni diferents capacitats, sinó simplement són qüestions educacionals que portem molts anys darrere d'ells i encara estem a molts anys d'aconseguir aquesta igualtat. En qualsevol cas, també agrair la presència també de la Fundació del Club de Futbol en tot aquest treball que esteu donant també a les escoles i dir-vos que com a director territorial tant d'Educació com Cultura i Esport els camps, al igual que en l'ensenyament, les diferents parcel·les de la vida no estan separades, aquests 3 camps també s'incardinen i és molt important donar aquest suport a aquestes iniciatives. Agrair-vos a tots això i que continuem endavant per aconseguir un futur més igual, totalment, plenament igual. El projecte Escoles Cor Blanc i Negre és una iniciativa de la Fundació València Club de Futbol, en la qual participen en l'actualitat 14 escoles valencianes, entre elles la de Novelda, a la província d'Alacant, i que pretén inculcar en l'alumnat els valors de l'esport. Desde la Fundación Valencia Club de Fútbol estamos muy contentos de poner en marcha esta exposición en el Colegio Gómez Navarro de Novelda. Hace 6 años pusimos en marcha el programa Escoles Cor Blanc i Negre, que ya actualmente estamos trabajando con 14 colegios de primaria de toda la Comunidad Valenciana. Dentro del compromiso de la Fundación del Valencia Club de Fútbol con la sociedad valenciana, este es uno de los programas principales. Lo que pretendemos es, a través de algo clave que para los niños, que es la educación,
ayudarles a transmitir pues los valores del deporte, ¿no? Hoy en día se habla mucho de que los valores pues se han perdido, pero para que se recuperen pues hay que ponerlos en primera línea, ¿no? Los valores en este programa están por encima de la práctica deportiva, ¿no? La práctica deportiva es una herramienta que se utiliza para transmitir los valores de respeto, de trabajo en equipo, de esfuerzo, y esa es la condición para participar en el programa. Los niños que no cumplen ese compromiso salen fuera del programa, y los que lo cumplen pues llegan hasta el final. La recompensa de l'esforç és un altre dels missatges que es transmet amb este projecte, una recompensa que l'alumnat del Gómez Navarro ja està comprovant amb els seus bons resultats. El objetivo clave del programa es que los niños que participan entiendan que en sus manos tienen el poder de que les pasen cosas increíbles, ¿no? La vida está llena de oportunidades, pero a veces consideramos que esas oportunidades no nos van a llegar nunca, por tanto tiramos la toalla antes de empezar el partido, y lo que queremos es que los niños jueguen los partidos, y la experiencia, y el Colegio de Gómez Navarro de Novelda es uno de los mejores ejemplos, es que los niños en un porcentaje muy alto responden. Cuando tienen este estímulo de algo que para ellos es muy valioso, de la sociedad, como un equipo de fútbol como el Valencia, pues muchos están dispuestos a hacer cosas que sin este estímulo pues no las hacen, ¿no? Y luego, que es algo que es el objetivo final del programa, cuando interiorizan esos hábitos, pues ya, como nos dicen niños que han participado en el programa, ahora ya no necesito el fútbol para estudiar, para esforzarme, porque ya sé que es importante para mi vida, ¿no? Eso es muy satisfactorio cuando un niño te dice eso, y realmente pues nada, estamos encantados. Como hemos comentado, hace falta un compromiso muy importante por parte de la dirección del centro para que el programa funcione, y aquí en Novelda lo hemos tenido, y bueno, ya digo que es uno de los colegios donde estamos más contentos de todos los colegios de la Comunitat Valenciana. Els regidors d'Educació i d'Esports de Novelda també van acompanyar al col·legi en la inauguració d'esta exposició, destacant també la implicació i treball del Gómez Navarro en el projecte. Dar las gracias a la Fundación y al centro por sumarse a estos proyectos, y sobre todo también dar las gracias a la Fundación por tener en cuenta a la población de Novelda como centro piloto para hacerlo aquí en la provincia de Alicante. Y resaltar que este tipo de iniciativas, como bien han dicho los compañeros, es un grano más en la colaboración de la formación íntegra de la persona, donde trabajan pues valores, como hemos dicho, coeducación, igualdad, sobre todo la motivación para erradicar todo el fracaso escolar, y ese punto de sumar en la educación integral del alumno, con lo cual reiteramos y damos las gracias a este tipo de proyectos desde la Fundación, y que sigan sumando a varios centros, pero que tengan en cuenta siempre la población de Novelda, que estaremos aquí para lo que necesiten.